Hola, sóc el Marc Massuet i sóc estudiant del doble grau en Dret i Economia a la Universitat Pompeu Fabra. La Pompeu ofereix altres graus d'Economia i Empresa, com el grau en Administració i Direcció d'Empreses, el grau en Ciències Empresarials i Management, el grau en Economia, el grau en Filosofia Política i Economia, el grau en International Business Economics o el grau en Industrial Technologies and Economic Analysis. I jo vaig escollir el doble grau en Dret i Economia. Sempre havia volgut estudiar Dret. El que passa és que a batxillerat em va començar a agradar el món de l'economia. Llavors, vaig tenir fàcil perquè la Pompeu és per mi la millor, tant en Dret com en Economia. Hola, sóc l'Alba Ruiz, treballo com a HR Advisor a Alfa i vaig estudiar el grau en International Business Economics a la Universitat Pompeu Fabra. Telefónica Innovación Alfa és una empresa d'innovació que es dedica a desenvolupar moonshots, que són projectes que fan l'ús de tecnologia disruptiva per tal de donar solució als problemes més grans de la nostra societat. Jo estic al Departament de Recursos Humans com a Human Resources Advisor. Les meves tasques abarquen moltes funcions diferents, des de funcions administratives fins a lideratge de projectes. Estic fent gairebé la meitat de les assignatures en anglès. Et dona una perspectiva internacional de cara a l'estranger i t'obre moltes portes. Com a estudiant d'IBE, el fet que la universitat ofereixi convenis a qualsevol part del món afegeix molt valor, perquè és com pots realment viure aquesta experiència multicultural que està present al grau. Jo l'any que ve me'n vaig estudiar a la Universitat de Califòrnia. Tinc companys que van a la Universitat d'Oxford, a Maastricht, a Cornell. Vull dir, els acords acadèmics són molt bons i, a més, les convalidacions i les homologacions són molt bones. El gran actiu de la Pompeu són els seus professors. Són experts tant en el món de l'economia i l'empresa com en el món de la recerca. Els seminaris són una bona forma d'interioritzar el contingut teòric de les classes magistrals. I la interacció professor-estudiant és molt major que la que pot haver-hi en una classe amb 100 estudiants. Vaig triar la Pompeu pel renom que té en l'àmbit d'economia i empresa i perquè sabia que després tenia moltes sortides professionals i que podria entrar a treballar en Force.